pots sortir, per exemple, que sé, si vas a la muntanya, pots estar una estona amb màniga curta i no et passa res, però no pots viure un mes amb màniga curta a la muntanya. Per tant, les espècies ho hem de pensar que és molt similar. Poden suportar pics de temperatura fins a un cert rang, però quan la temperatura aquesta és constant, és quan després es veuen afectades, no? És l'exemple que ens posa l'investigador David Díaz per entendre d'una manera senzilla el canvi que estan patint les espècies marines davant de l'augment de la temperatura de la mar. Un canvi que està afectant la cadena tròfica i en especial les gorgònies. Les gorgònies tenen una estructura que és rígida, bueno, semirrígida, diguéssim, els coralls és rígida perquè és calcari, i llavors el que passa és que aquesta estructura està recoberta per un teixit viu, i aquest teixit viu el que fa és que quan augmenta molt la temperatura es mor. Es mor i arriba una necrosis, com una podridura, i llavors allò que queda una superfície lliure de ser colonitzada per altres individus. En seguida doncs, hi arriben algues i això va acolmatant les gorgònies, els coralls, els va matant. El corall vermell, a Balears es troba a partir de 35 metres, 36, doncs la temperatura en aquestes fondàries doncs no augmenta tant. Alguns anys, el 2003 o alguns altres anys, doncs la temperatura ha estat molt més constant en aquesta fondària i ha afectat a poblacions de corall vermell. També la posidònia està canviant el seu cicle reproductor. Fruits es reprodueix sexualment cada X anys. S'està veient, potser és que augmenta aquesta freqüència de reproducció. Hem d'intentar controlar el que seria el medi marí, els impactes que fem, i intentar-ho conservar perquè la taxa de canvi aquesta, que avui en dia és tan elevada, o sigui, la velocitat del canvi, no sigui d'aquesta manera i puguem disfrutar durant molts anys del mar tal com l'hem conegut les darreres dècades, que quan nosaltres érem petits anàvem a la mar i ens agradava com trobàvem aquest mar. No? Conservar i no perdre aquella mirada que, davall la mar, podia veure una gran riquesa d'espècies.